El meu veí d'enfront sempre té la persiana baixada. És una persiana bruta, esgrogueïda, trencada. No és com les demés persianes. No es pot veure els foradets que tenen totes les persianes, vaja. Que si la persiana pogués parlar, diria tancat i barrat. A l'ampit de la finestra, sovint, hi ha coloms que s'hi passegen o es refugien de la pluja. Al meu veí sospito que no li agraden gaire els coloms, perquè sovint la persiana es belluga tota sola, com si algú li donés un cop amb la mà oberta o un cop de pal d'escombra. Llavors els coloms marxen, espantats. La persiana del meu veí sempre està baixada, abans del confinament i ara. Pel matí, vora les 9:30 aproximadament, la puja, una mica. Li costa pujar-la, però ho aconsegueix. Puc veure'l com està assegut al llit, amb les seves mans damunt dels seus genolls. Es pren el seu temps. Per aixecar-se, vull dir. Intueixo que busca les seves sabatilles al terra. Allarga el braç i agafa la seva bata d'estar per casa. El color del seu pijama és d'un blau cel grisós i el color del seu batí és un color morat i gris a ratlles. La bata sempre li costa molt posar-se-la. Primer el braç dret i després el braç esquerre. El braç esquerre sempre li costa molt. I ara toca el cinturó. Es queda dret, mirant-se'l, com dient com anava això de fer-se un nus. Es pren el seu temps i fa una vaga i llestos. No us ho he dit, el meu veí és un senyor molt i molt gran. Finalment puja la persiana fins a dalt de tot. Ara ja puc veure-li la cara. La seva cara és arrugada, esclar, els cabells grisos, despentinat, prim, cara llarga. Arrufa el nas quan mira cap enfora. No li sembla que faci molt bon temps. Plou, fa cara d'enfadat. De cop es gira al darrere i busca alguna cosa, no sé ben bé què és. La seva mà passa d'un cantó a l'altre, molt delicadament, i li canvia el gest seriós que tenia a un gest amorós i somriu. És el seu gat. Ho sé per la cua, puc veure-li, en forma de ganxo, saps? Com si fos una L al revés. Tinc ganes de saber com és el seu gat. De cop alça el cap i suposo que presenteix que algú l'observa. No sé, em veu, jo m'amago. Puc intuir que no li ha agradat gaire veure'm. S'acosta cap a la finestra. Jo segueixo guaitant-lo, però amagada. Abaixa la persiana de cop. Ara sembla que ha quedat ben tancada. Fa un soroll. Bé, són les 8 de la tarda. Estic davant de l'ordinador i sento els aplaudiments cap als nostres heroïns i heroïnes. Els nostres metges, infermers, infermeres, senadors i, per què no, també dir-ho, aplaudiments per les nostres persones de la neteja, dels hospitals, els escombriaires, els farmacèutics, els botiguers, els transportistes, a tots aquells que ens esteu donant un cop de mà enorme. Gràcies. I perdoneu si em deixo algú. Però de cop, entremig d'aquests aplaudiments, el soroll de la persiana, de nou, del meu veí em distreu. La puja cap amunt enèrgicament. I puc veure com aplaudeix. És la primera vegada. I de fa ja 2 setmanes que portem de confinament. Mentre aplaudeix, sempre mira al seu darrere. I jo sé per què ho fa. Jo faig exactament el mateix gest. No vull que els meus gatets s'aboquin a la finestra.
perquè pateixo, sabeu? Mentre aplaudim, creuem mirades i ell finalment em saluda amb un gest amb el cap i jo li corresponc de la mateixa manera, tot i que tinc moltes ganes de dir-li: mira, hola, em dic Marta, si necessites alguna cosa només cal que surtis per la finestra i que m'ho demanis, si necessites que vagi a comprar o que et vagis a les escombraries o que necessites parlar, però no, que no ho faig, que només li faig un gest amb el cap. Segueix mirant al seu darrere i finalment s'ajup. I de cop i volta apareix amb el seu gat als braços. És atigrat, igual que el meu. Bueno, el seu és molt més gros que el meu. És preciós. Jo faig el mateix, miro el meu darrere per aviam si puc agafar-ne un dels meus, però no hi són. Amb els aplaudiments fugen corrents. Cames, ajudeu-me. Segueixo aplaudint mentre l'observo. I l'amor que transmet el meu veí és immens i m'agrada. Se n'adona que el seu gat està molt espantat i prefereix tancar la finestra i cap a dins. Jo no puc reprimir el meu impuls i li faig un gest amb la mà. I somric. I ell fa exactament el mateix gest. Els aplaudiments es van apagant i a mica en mica arriba el silenci altre cop. El meu veí marxa, deixa el seu gat a terra, s'allunya, però abans que desaparegui, es gira. Jo segueixo observant-lo i intueixo que em fa una mitja rialla. I em fa feliç. Per cert que el meu veí no ha baixat la persiana. Es manté dreta amunt. Fins demà a les 8, veí.